Nou intent de depurar responsabilitats en el cas Castor. Tres grups parlamentaris del Senat, Esquerra Confederal, en el qual està Compromís, Esquerra Republicana i el grup nacionalista, han demanat este matí la creació d'una comissió que investigui i depure les responsabilitats per la instal·lació de la plataforma enfront de les costes de Vinaròs. La mateixa proposta es va presentar ara fa 2 anys i no va eixir pels vots en contra del Partit Popular. Ara, 25 senadors i senadores li han demanat al Partit Socialista que no l'obstaculitzi. Paral·lelament, les Corts Valencianes han aprovat una iniciativa de Ciutadans per a instar el govern espanyol a desmantellar-ne la planta quan abans millor. Fa 2 anys l'han presentat també en esta cambra i en aquell moment no va poder prosperar perquè el Partit Popular tenia majoria. Però aleshores el Partit Socialista sí que va votar a favor. Per tant, entenem que si fa 2 anys votaven a favor, ara no tenen cap excusa per no votar a favor d'esta creació d'una comissió d'investigació.